Pensava que tenia així a mà, que en tenia ben a prop, però... ja l'he trobat. I diu així. Els gratacels retallen la immensitat, més enllà de qualsevol axioma de vertigen. I va caient des de dalt. Cau. Cau un home que cerca unes ales. Cau un home que plou i es commou en la caiguda de ser fora pell. De ser, senzillament ser, més enllà de qualsevol axioma de vertigen. La ciutat el travessa tot caient i li recorda que un dia fou feliç, que fou tremendament feliç caient d'un arbre, quan tot just complia 10 anys. I ara sap que mentre cau és l'aire, només l'aire, caient, caient, feliç sense saber-se telúric, amniòtic, ingràvid, caient com un fruit que anys enrere els amics, antany xiquets, colliren espantats però contents en veure el miracle de saber-lo viu, com el cos sense pell, que ara travessa l'asfalt. Gràcies. Molt bé. I ara va el següent. Va. Hi ha xiquets morts mastegant preservatius usats. Hi ha un ectoplasma de Charles Bukowski surant dins un gin tònic. Hi ha una dona sense cames rient i rient i rient. Hi ha un astronauta dissecat ballant claqués sobre les pústules d'un leprós i el bull d'una sang que ignora que fa anys que és morta. Hi ha un pediatre prenent notes. Hi ha un pederasta fent de pediatre. Hi ha una puta sense fill i un fill de puta que li diu puta. Hi ha un exèrcit d'homes simulant-se en el diccionari. Hi ha 3 captaires de tristesa pidolant un Valium. Hi ha la por fent números i un nadó vomitant-se en cada ànima. Hi ha les larves de l'odi gestant-se impacients a punt d'assaltar el món des del mur de l'escola. I una llau de mestres caient per un pendís, esquarterades. Hi ha un doctor honoris causa en tortura i una agullada elèctrica que torna místiques les ànimes dels homes. Hi ha un botxí, sargint una mordassa prenatal, amb posat maternal. El coronel Kurz cridant l'horror, l'horror, al vell mig d'un jacuzzi. I Primo Levi, després de mort, suïcidant-se encara.